Ja ho veus, són molts els que avui aprofiten per comprar les flors pel dia de Tots Sants. La Rambla de Palma es ven plena de rams, de flors i de centres que les floristes han preparat els darrers dies. Tindran obert les 24 hores perquè tothom tingui un moment per poder anar a comprar-ne. Tot i que des de PIMEM asseguren que la campanya de venda d'enguany ha caigut entre un 20 i un 30% per mort de les pluges dels darrers dies, avui les vendes s'han començat a animar. Ahir, per exemple, no se va vendre com tocava perquè va ploure, va fer un temps que evidentment la gent no té ganes de sortir, però avui ja ha fet bon dia i la gent s'ha passejat i ja ha sortit bé. Suposant que demà, dia 1, vendrà més gent i vendrà més, però ara han anat bastant bé. La gent contra menys o poc està millor. Bueno, bonito y barato, no pot ser. El presupuesto tampoco no está para gastar muchísimo. Ja saben que cada any pujan un poc més, però bueno, ho assumim, és a dir, com puja sucre, com puja una altra cosa.